Els primers indicis de la presència de cristians en el conjunt de l'església de Sant Pere són entorn de mitjans del segle IV i veiem que són estructures reaprofitades o adossades a edificacions d'una casa romana. Les primeres construccions que realment es pot interpretar com a tal corresponen a unes càmeres funeràries i a una resta de murs que donen a entendre una edificació que podia resultar un temple, ja que justament totes les construccions d'esglésies es construeixen a sobre d'ella. Realment la primera construcció ja identificada com una església o temple correspondria a un edifici de final del segle V en el qual podem apreciar una planta rectangular amb una capçalera a l'est i dues capelles tant al sud com al nord. Al voltant d'ella es construeixen diverses càmeres funeràries, sobretot a la zona sud i a la zona oest, i la zona darrere de l'absis el que podem identificar és una zona dedicada al baptisteri. També hem de destacar que en aquesta banda sud, al voltant d'aquestes construccions, haurien d'haver-hi les restes de serveis pròpies de les religioses. Cal també indicar que en un període probablement de mitjans del segle V el que podem localitzar és que aquest conjunt primer que ja tenim ben definit serà remodelat i substituït per una altra edificació d'una sola nau que implicarà l'eliminació del baptisteri que teníem darrere de l'absis i la construcció d'un nou baptisteri a la zona de les càmeres funeràries que estaven localitzades al sud. Amb l'anomenament de la seu episcopal en una data entorn abans del 465 es produeix una gran remodelació del conjunt, en la qual que pràcticament només s'aprofitaria, en aquest punt d'aquí només s'aprofitaria el baptisteri que estava ubicat a la zona sud, que s'adaptarà a una nova construcció. Aquesta configuració episcopal simplement es resoldrà tot entorn a un pati central en el qual es disposaran tots els temples religiosos, així com els altres edificis administratius i adients amb la construcció de la seu episcopal. Ens trobem a l'interior de l'església de Sant Miquel un reflexe claríssim de la influència de models orientals en l'arquitectura d'aquest moment. Fixeu-vos que l'església presenta una cúpula a la part central aguantada per 4 columnes als cantons. Aquestes columnes, que presenten una amplada molt més ampla que les columnes que es troben entremig, procedeixen probablement de la ciutat de Tarragona. De fet, és un exemple d'utilització de marbre de la Truade que gràcies als estudis que van fer la unitat d'arqueometria de l'ICAC vam poder saber la procedència d'aquest marbre. Les columnes, a més, presenten una sèrie de capitells diferents entre ells procedents d'Expòlia. No sabem si d'edificis i d'elements que ja hi havia en el conjunt o que tenen una procedència d'altres llocs. Aquesta característica oriental que us he parlat la veiem, per exemple, a part de la cúpula, en la presència del sobrealçat de la pròpia columna. Fixeu-vos que la columna presenta la columna, el capitell, el cimaci, que el cimaci ja és més ample que en les columnes de tradició romana, i després aquest element, aquest pilar, que presenta una alçada que li dona verticalitat a tot el conjunt. A dins de l'edifici, òbviament, les reformes i el pas del temps van alterar algunes de les cobertes laterals i es conserven com originals 3 de les trobades a les cantonades. Les altres, que és una columna amb volta d'aresta, són de l'època de mossèn Arnella, i la que està situada a la façana sud-oest és una reforma de l'època de Puig i Cadafal. Les pintures de Sant Miquel van ser descobertes l'any 1927, quan es va retirar el retaule gòtic que cobria l'absis. Està presidit per la imatge de la Teofania, el Crist en majestat, dins d'una màndorla sostinguda per àngels i envoltada per el sol i la lluna. En un registre inferior
podem observar la representació dels 12 apòstols que contemplen aquesta teofania, és a dir, la revelació de la divinitat. Des del punt de vista iconogràfic, són dos els elements que val la pena subratllar. D'una banda, la presència d'uns cortinatges pintats que probablement evoquen uns cortinatges reals que cobrien les pintures. Cal pensar que aquestes pintures només eren revelades als fidels en uns determinats moments, de manera que probablement estaven ocultes, amagades per aquests cortinatges, i es produïa la revelació de la teofania. D'altra banda, el següent element singular és la gestualitat dels apòstols. Els apòstols realitzen una genuflexió i es porten la mà a la boca. André Gravar va interpretar aquesta gesticulació com el silenci místic de contemplació davant de la revelació de la teofania. No obstant, cal pensar que és tot el contrari, que els apòstols estan cantant. Probablement es tracta de la codificació visual d'un tipus de càntic de la litúrgia mozàrab. En aquest sentit, trobem una representació molt similar a les pintures d'El Baguit, a l'Egipte copte, on els personatges amb la mateixa gestualitat són identificats com salmistes. Els darrers estudis realitzats per l'ICAC, per Jordi López i Diana Gorostidi, ens han permès identificar, a més, els noms de cadascun dels apòstols. Es conserven les inscripcions que han estat datades en època visigoda. D'altra banda, cal subratllar també la presència de la inscripció Emmanuel a la imatge del Crist en majestat. Emmanuel és un títol que significa Déu amb nosaltres i que va ser utilitzat en aquesta època, en el context del segle VI, sobretot per subratllar la doble natura de Crist, la natura humana i divina, i per tant va ser molt utilitzada en contra de les heretgies, com l'arrianisme, que negaven aquesta doble natura. Ara ens trobem a la cripta de Sant Celoni, situada sota l'absis de l'església funerària. Es tracta d'una cripta trilobulada amb un accés de corredor i en la qual, com a elements més significatius, trobem la presència d'una tomba situada en un dels lòbuls que en el moment de l'excavació nosaltres ja vam trobar buida, però que en el seu moment original estava algun cos enterrat al costat de les relíquies del màrtir Sant Celoni. L'altar, que ara trobem també en un dels lòbuls, originàriament hem de pensar que estava situat també en el centre i contenia un manuscrit que mossèn Arnella va localitzar i que no va poder llegir perquè deia que estava escrit en un llatí molt antic i un fragment de crani que hem de relacionar amb el fragment de crani del propi Sant Celoni. La presència d'aquestes criptes funeràries, d'aquests enterraments al costat de relíquies, és un element molt habitual en el món funerari i en el món de l'època visigoda i també de l'època cristiana. Ens trobem al bell mig de la plaça del conjunt, a la qual als fidels els hi permetia l'accés a les tres esglésies. Fixeu-vos que les esglésies estan situades amb dues terrasses, no molt altes, evidentment, dos aterrassaments molt sinuosos, on trobem a la part nord l'església dedicada probablement a Sant Pere i a Sant Pau, si més no, aquesta és la documentació que tenim en l'edat mitjana, que era l'església que feia les funcions de parroquial, era l'església de la gent, l'església del poble. Es tractava d'una església de 3 naus, amb contraforts i amb una possible coberta amb bòveda. De fet, d'aquesta església es conserva part de les naus laterals i l'absis de darrere de forma trilobular. Un absis que ens pot portar i ens recorda a l'absis de l'església de Sant Just i Sant Pastor del complex episcopal de Barcelona. Al mig, just davant de la porta d'entrada, al bell mig del conjunt, trobem l'església funerària dedicada a Sant Miquel i que originàriament probablement estava dedicada a Sant Vicenç. Aquesta església és una església funerària, tot i que en la documentació antiga i Puig i Cadafal va interpretar com un baptisteri seguint els models italians, presenta un corredor exterior del qual actualment només tenim 50 centímetres, on es localitzaven totes les tombes. Fixeu-vos, a més, que us pot recordar una mica els models constructius, per exemple, del mausoleu de Gala Placida de Ràvena. Té com un aire d'aquest moment. El parament constructiu de l'església de Sant Miquel, que és el mateix que veiem a l'exterior de l'absis de Sant Pere i a l'exterior de l'absis de Santa Maria de la Catedral, està format per petits carreus de mida petita, d'uns 13 centímetres, i de tant en tant unes filades de maó per regularitzar l'aparell.
A la part central veiem els maons, que és on es troba la cúpula. De fet, la construcció amb maons permet donar lleugeresa i no pes a l'element de la cúpula. Al sud es localitza la catedral de la seu episcopal, l'església del bisbe, l'església dels grans oficis. L'accés dels fidels es realitzava per una porta que hi havia en aquest mur que es conserva parcialment, però el que veiem realment de la catedral és l'absis amb les seves pintures, que veiem tant a l'interior com a l'exterior, i les restes de les estructures que es troben a la zona del baptisteri. Fixeu-vos que l'església romànica, quan es va construir, el que va ser fer més petita aquest espai que ocupava la catedral. El conjunt de les esglésies de Sant Pere, per mi, és un exemple claríssim d'un element litúrgic. Sabem tots que l'arquitectura és espai, que l'espai és funció i que en aquest cas la funció està lligada a la litúrgia. De fet, mirant els espais que configuraven la seu episcopal d'Ègara durant el segle V, segle VI, segle VII i fins a la seva desaparició, podem marcar perfectament el recorregut litúrgic. Un exemple molt bonic, per exemple, és la cerimònia de la vetlla pasqual, en la qual en processó sortia la gent de l'església de Sant Pere, passava pels corredors, entrava al baptisteri, realitzava la cerimònia del baptisme i entrava a la catedral. Les pintures de Santa Maria de Terrassa van ser descobertes l'any 1937, quan es va produir l'arrencament de les pintures gòtiques que les cobrien. En origen, les pintures cobrien tot l'absis, però actualment només es conserven les corresponents a la cúpula. S'hi representa un cicle iconogràfic de l'Antic i el Nou Testament. Algunes de les escenes són visibles només des de la nau. És el cas del prendiment de Crist a l'hort de Getsemaní, l'entrega de les claus a Sant Pere, la negació i escenes de la vida de Sant Pau. Altres, en canvi, com la mort d'Absalom o la crucifixió de Crist, només són visibles des del punt de vista de l'altar. En un segon registre, un registre inferior, trobem la representació de la Verge entronitzada, la Theotokos, envoltada d'apòstols i profetes. Per què són singulars les pintures de Santa Maria de Terrassa? En primer lloc, els darrers estudis duts a terme per arqueòlegs i historiadors de l'art situen la datació de les pintures al segle VI. Val a dir que no conservem pintura d'aquesta època i, de fet, Terrassa és l'única seu episcopal antiga que conserva pintura mural. D'altra banda, alguns elements decoratius i iconogràfics com les plomes de paó, la corona de llaurer i aquesta distribució amb registres concèntrics ens remeten a alguns repertoris de l'art bizantí i l'Egipte copte. En aquest sentit, cal pensar que les pintures de Terrassa probablement són un missing link, una baula perduda en les relacions entre l'Occident i l'Orient mediterrani en aquesta època, al segle VI, l'època de Justinià. Bé, doncs seguim la visita. Estem a l'interior de l'edifici de Sant Pere. En aquest cas estem a la part del presbiteri. Aquest presbiteri va ser decorat i va ser erigit al segle VI amb un paviment d'opus signinum que es conserva precisament al racó aquell de l'interior d'aquesta petita fornícula que hi ha aquí i el mur enlliscat de color blanc. Aquesta és la part original del segle VI, però posteriorment, molt posterior al segle VI, molt proper al segle VI, es va voler fer ja una remodelació de tot l'espai. Aquesta remodelació de tot l'espai es va fer amb un paviment de mosaic de teseles, del qual se'n pot veure l'original en aquest sector d'aquí, i es va fer també amb la construcció d'aquest retaule d'obra o aquest anomenat, conegut popularment com el retaule Petri. És una de les peces més singulars del conjunt. Per què? Perquè realment no tocava en aquest moment construir una peça d'aquestes característiques. En aquell moment, igual que a l'edifici de Sant Miquel o a l'edifici de Santa Maria, es pintaven directament en pintura mural els murs i no es construïen aquest tipus de peces, aquests retaules, rere de la taula d'altar, que és un concepte molt més modern, que és un concepte pràcticament del període del gòtic del segle XIII-XIV. Aquesta és la primera singularitat, però això complica una mica el fet que puguem descobrir quina funcionalitat tenia. No la sabem. No tenim paral·lels en tot l'art cristià occidental del període tardoantic. Ens n'hem d'anar al món copte, al món oriental, una mica més tardà per trobar alguna peça que podria tenir una certa similitud amb aquesta, al sector de la Capadòcia i tot aquell sector d'allà.
Pel que fa al paviment, sí, que tenim uns referents que podrien ser els mateixos elements musivaris, els mateixos paviments del període romà, de la pròpia península del període hispano-romà. El retaule està decorat amb pintura mural. A la part frontal, a l'inferior, trobem, flanquejant-lo, dues columnes salomòniques i a la part superior hi trobem uns àngels amb la mà al pit, amb la mà dreta sobre el pit, i a la part superior dos querubins. Hi ha aquest espai, diguem-ne, de vigilància celestial i està dividit en dues peces per una biga de fusta. La part inferior és la que correspondria a la interpretació de la persecució del rei egipci als hebreus travessant el Mar Roig. Tot aquest gran rectangle de la part inferior. I a la part superior, començant per dalt, hi tenim la representació a les dues fornícules de la part de dalt de Sant Pere i Sant Pau, patrons de l'Església. I a la part inferior, aquestes quatre fornícules es representen els quatre evangelistes i la representació del tetramorfos. La datació és entre el segle VI i principis del segle VIII i ens donen les pistes dos elements que es van treballar a nivell de laboratori, com seria l'analítica de la composició i del moment en què es va tallar aquesta fusta, que ens remet aproximadament al segle V, i uns pigments blaus que van aparèixer en una de les analítiques també, que ens dona una cronologia que va entre finals del segle VI i principis del segle VIII.